Falta una peça. Ets tu, malparit! Cuidao! Fins demà! Fins demà, Josep. Adéu-siau. Joder, macho. ¿Surto? Sur. Joder. Una, dos. Luego me da un chaparrón. Ya pasó. Por eso te has dado un fallo. Espera, tinc una idea. Això no va. A veure, no, espera. Ja he dit que traiem això de tot. Tireu-li aigua. No, és que el suc és morat. Traiem a tots. Traieu aquí, sí, Espera, que no trobo el botó. Surto? Que diludit, això. Que bèstia, era per tirar-lo aquí.